Els propietaris d'un concessionari de cotxes de l'Eixample van acabar impartint classes particulars de conducció al rei Alfons XIII i es van convertir en el seu proveïdor oficial. Aquesta història va passar aquí. Estem a la cantonada del carrer Bailén amb Gran Via de les Corts Catalanes i aquí el meu besavi i el seu germà van tenir un dels primers concessionaris de l'estat espanyol on van vendre el primer vehicle al rei Alfons XIII i també li van donar classes particulars de conducció. El meu besavi i el seu germà es van iniciar en el món de la venda de vehicles en aquest concessionari que després al llarg del temps van anar canviant la localització, cada vegada ampliant el negoci perquè els hi anava molt bé, no? La clientela que tenien era gent amb molt poder econòmic i això feia que tinguessin accés als primers vehicles que es comercialitzaven. En un principi a l'estat espanyol només hi havia dues marques que eren Anglada i De la Quadra. Aquestes marques tenien una producció molt petita i llavors el meu besavi el que va fer és comprar cotxes a l'estranger. A Alemanya comprava Benz, que és l'actual Mercedes-Benz, i després també van començar a comercialitzar una marca de Lyon francesa que es deia Berliet. La venda del vehicle que va comprar el rei Alfons XIII se suposa que es va fer a través d'algun contacte de la noblesa o d'algun gran empresari de l'època. En aquella època hi havia molt poc vehicle disponible i el que van fer és a través d'ells trobar una unitat d'una Anglada que va anar ell personalment a la fàbrica de Puerto de Santa Maria a buscar-lo i el va portar també en persona a Madrid per entregar-li al rei. El meu besavi, Domingo Valet i Duran, va entregar en persona el vehicle al rei Alfons XIII, però com només tenia 18 anys es va quedar allà una temporada per donar-li unes classes de conducció bàsiques. Arrel de vendre el primer cotxe al rei Alfons XIII, el va nombrar proveïdor oficial de la Casa Real. Això va permetre que li venguessin molts més cotxes, ja que el rei era un gran col·leccionista de cotxes de l'època. A l'Autogaratge Terminus, a part de vendre vehicles, també era taller i va ser el primer concessionari en vendre vehicles amb subhasta a l'estat espanyol. Aquesta només és una anècdota de la meva família, perquè resulta que el pare del Domingo Valet i Duran era Domènec Valet, que era un conegut mestre d'obres de la ciutat, que va fer obres tan importants com la Casa Pere Llibre del Passeig de Gràcia, el Museu de Cera de Barcelona, els grans magatzems El Siglo. Domènec Valet va tenir 4 fills, 2 dels quals ja hem comentat que van tenir el concessionari, però també va tenir un fill que va ser arquitecte, el seu fill Josep, que va morir amb 36 anys. Semblava ser una gran promesa de l'arquitectura i amb tot el moviment que venia del modernisme podria haver fet grans coses, però la saga familiar d'arquitectura va acabar aquí. El meu besavi i el seu germà van ser uns pioners en el món de l'automoció i van viure el seu moment d'esplendor a principis del segle XX. Jo he estat investigant i he vist molts anuncis a la premsa, però cap al 1910 es perd una mica la pista de tota la informació relacionada amb l'autogaratge. L'última cosa que sé del meu besavi i el seu germà és que van morir a la Guerra Civil.